El punk és una cosa molt més complexa que l'estereotip que tenim de les cresta i les tatxueles i la caçadora de cuir. Hi ha una part dedicada a parlar del context dels 70 marcat per el terror i per un retorn costumbrista que provoca l'estallida del punk i després un recorregut molt més narratiu que analitza alguns dels elements i rastres del punk, des de la idea de la sexualitat oberta, el gènere, l'alienació. És una referència per molts artistes, per molts creadors, per molta gent que entenem que la cultura s'entén d'una manera radical, a la contra, qüestionadora, que parla d'això d'un individu alienat, que ve a resumir una actitud, una manera d'entendre la vida.